Se la veu passejar de nit pels volts del castell, talment com un somni daurat. Sedueix amb el seu posat elegant i caminar de vellut. Quan la dama de blanc desapareix dins la fosca inacabable, l'aire es perfuma amb suaus aromes florals i cítrics. Aromes de fruites dolces i cítrics impregnen la dama de blanc en el seu passeig entre els arbres i camps acabats de florir. A poc s'allunya entre notes especiades i caramelitzades. Per la seva maduresa és complex i persistent. Orígens i temps li donen intensitat. És equilibrat i fresc. Jeu amagat entre les vinyes velles del Montsant, i sols quan sent el neguit de la fam enlaira el seu vol majestuós cap al castell. Vermell és l'alè de foc que escup, i vermelles són les intenses notes de bosc i minerals que escampa damunt la gola. Malgrat la seva aparença ferèstega, el foc del castell ens regala totes les sensacions del seu entorn. Fruita vermella confitada i intensos aromes d'herbes aromàtiques seguits de balsàmics i minerals. En aixecar el vol, intensitat i frescor es despleguen. La quantitat i sobretot la qualitat dels seus tanins arrodoneixen el caràcter complex, persistent i a la vegada equilibrat del foc del castell. De cor noble i ànima complexa, la pregona mirada del senyor evoca gestes de guerra enlluernadores. Recolzat en l'àmpit de la torre més alta del castell, flaira els intensos aromes de la nit. Lo senyor del castell és fidel en la seva intensitat i complexitat a les terres del Montsant. L'equilibri i la persistència són els trets més destacables de la seva personalitat. Molt generós en la qualitat i quantitat dels seus tanins. Lo senyor del castell ens porta aromes de fruita vermella i fruita confitada amb un subtil toc de sotabosc. Aromes balsàmics i torrats que deixen entreveure els fruits secs i les espècies. Aquest passeig pels sentits recorre tota la mineralitat dels sòls de les seves terres. Original, entremaliat i llaminer. Sedueix amb paraules dolces que eixoriveixen els cors més ensopits. És benvingut a tots els àpats, car la seva melodia, amb regust de sotabosc i confitura, harmonitza tots els paladars. No hi busqueu la dolçor d'entrada, caldrà esperar a sentir-lo cantar. Entonarà fruita confitada amb acords balsàmics,
de sotabosc i espaciats, i un acabament de fruits secs i notes minerals. Deixa't seduir per la complexitat dels seus matisos, per la dolçor de les seves paraules i gaudeix de la frescor de la tornada final. D'oliveres d'escorça abunyegada per segles d'oratge i sol, n'és la saba, brillant, dolç i fonedís. Hipnotitza homes i dones amb llurs reflexos daurats. Qui el tasta fa fortuna. El tresor de l'or del castell rau en la seva riquesa de matisos. En boca domina el dolç, però també té un punt de picant i amarg. Notes vegetals, especialment d'herba tallada, i una sensació final molt ametllada, que el fa molt agradable. Molt s'ha escrit sobre els orígens d'aquesta terra. Les gents que l'han habitat i l'han treballat han deixat la seva empremta per tot el terme. Com aquesta catedral del vi. Diuen que el seu creador s'imaginà aquest celler mentre contemplava les restes del castell de Falset. I que aquesta façana que ara teniu davant vostra n'és el seu reflex. Entre globs d'història i globs de llegenda, lo senyor i lo foc del castell, la dama de blanc i lo dolç xocolà us captivaran amb la seva personalitat, acompanyats de la lluïssor de l'or del castell.